Hola! En aquest vídeo us parlaré sobre el cap de setmana. M'agradaria dir, doncs, què he fet aquest cap de setmana i també us diré què són les coses típiques que es poden dir sobre el cap de setmana. Abans, com sempre, si voleu podeu activar els subtítols i, com sempre, els podeu activar en català o en anglès. D'acord, doncs som-hi, va! Una cosa típica per fer el cap de setmana és no fer res. Llavors pots dir, no he fet res, he descansat o he dormit molt, m'he relaxat o alguna cosa així. Llavors és molt típic també el cap de setmana endreçar, netejar, ordenar i una expressió interessant que es pot dir en català és fer dissabte. Fer dissabte vol dir això, endreçar, ordenar, netejar. Podeu dir, avui he fet dissabte. Sí, llavors tothom quedarà molt impressionat. Oh, perquè coneixeu aquesta expressió. Llavors també es poden fer activitats amb amics o sol. Molta gent fa excursions o va a la muntanya o va al restaurant. Què més? Queda amb amics a casa o fora de casa. També molta gent aprofita per visitar la família. I, per exemple, és el que he fet jo aquest cap de setmana. He visitat a la família, he quedat amb amics, hem cuinat junts i res, hem jugat a cartes. I què més hem fet? Hem parlat, ens hem explicat què ha passat últimament, no? Quines novetats hi ha. I també hem anat amb cotxe i quan anem amb cotxe la veritat és que molt sovint escoltem audiollibres i ara estem escoltant un audiollibre de l'autor Stephen King i l'estem escoltant en alemany i la veritat és que no sé com es diu en català, però res, està molt bé. M'agrada molt escoltar audiollibres quan vaig amb cotxe perquè la veritat és que si no el trajecte es fa molt llarg i pesat, però així passa rapidíssim i res, m'agrada moltíssim. I què més he fet? Havia de fer la declaració de la renta, però no l'he fet. La faré la setmana que ve, espero. I res, no sé si m'he descuidat alguna cosa que es pugui fer al cap de setmana. Clar, depèn molt de la persona, doncs alguns aprofiten per descansar, altres fan esport, surten, per exemple, a passejar amb el gos, tot i que és una cosa que es fa cada dia si tens un gos. Fer alguna activitat creativa, no ho sé, jo us he explicat una mica què faig jo, però si voleu, clar, podeu escriure un comentari i dir, doncs jo normalment faig això, aquest cap de setmana he fet això altre. Clar, també depèn una mica, suposo, de l'època de l'any, perquè segons el temps que fa, o si tens vacances o no, clar, és molt diferent, no? Llavors canvia molt. Però res, si voleu, doncs ho escriviu als comentaris i si us ha agradat aquest vídeo deixeu un m'agrada i també si m'ho escriviu doncs millor, perquè jo així ja sé que us agrada i faig vídeos semblants o si em dieu, ostres Laura, no, aquest tipus de vídeo no m'acaba d'agradar, per què no fas un vídeo sobre tal cosa? I llavors jo ho intento fer. Sí. Com ja sabeu, faig dos vídeos per setmana de català, o intento fer-ho, si més no, i res, si us agraden aquest tipus de vídeos us podeu subscriure al canal i res, ens veiem ben aviat. Va, que vagi bé. Adeu!